En el vídeo Preparació i recuperació del ball, us hem explicat que per aconseguir una bona preparació per a ballar podem fer dues coses. Primera, ballar un parell de peces amb passos i moviments pensats per anar augmentant la resposta del cor i els músculs paulatinament, cosa que ho podeu veure al vídeo Escalfament i refredament. I dos, fer estiraments que us ho explicarem tot seguit. Podeu trobar els links als altres vídeos aquí sota, a la descripció i a la tarja. Per si no heu vist encara els anteriors vídeos de la sèrie, pensem que és important que sapigueu que el que us explicarem és el resultat de la nostra experiència com a balladors i professors de l'indi, però sobretot de la meva professió de traumatòleg i metge de l'esport i més de 25 anys com a especialista en lesions dels balladors a l'Institut de Medicina de l'Art de Terrassa. La primera cosa que hauríem d'aclarir és si cal fer estiraments en la preparació i fins a quin punt són útils. També esvair els dubtes, que segurament alguns teniu, sobre si poden ser perjudicials. Anem a respondre aquestes preguntes abans de mostrar-vos els estiraments. Atenent que ballar és una activitat intensa, però, excepte casos concrets com actuacions o competicions, no ho podem considerar com d'alt rendiment, els estiraments activadors abans de ballar no són imprescindibles. Per tant, a no ser que haguem de ballar molt intensament, un escalfament, ballant progressivament, serà suficient en molts casos. Això vol dir que ja no cal seguir mirant aquest vídeo? No és ben bé això. Els estiraments actius tenen els seus avantatges i són molt fàcils i ràpids de fer. Per tant, pensem que és un recurs que val la pena que conegueu. Cal primer deixar clar que hi ha molts tipus d'estiraments. N'hi ha dos que té sentit fer-los en la preparació per a ballar. Cadascun ens aportarà una cosa diferent. Els estiraments estàtics, en tensió activa, que són els que expliquem en aquest vídeo, activen la resposta muscular i nerviosa, a més de millorar la capacitat d'absorció d'impactes i estrebades dels tendons. Ens preparen millor per a fer accions ràpides, enèrgiques, salts i canvis de direcció sobtats. Atenent que aquestes són accions que formen part del nostre ball, està clar que poden ser-nos útils. Com més intens preveiem que sigui el ball, més important serà que els fem. Els estiraments estàtics en tensió passiva, que són els que expliquem al vídeo dels estiraments per a la recuperació, ajuden a disminuir la tensió muscular i a flexibilitzar i elastificar els músculs i els tendons sobrecarregats. Aquests efectes fan que estiguin més indicats per la recuperació que no pas per la preparació, però si en arribar a un ball us adoneu que hi ha algun múscul sobrecarregat, fer aquests estiraments us pot ser també molt útil. És cert que darrerament s'han publicat alguns estudis que diuen que els estiraments poden fer baixar el rendiment muscular i, per tant, millor no fer-los abans de l'activitat. Però això s'ha constatat només en els estiraments en tensió passiva, els que fem servir per descarregar i alliberar tensions musculars. Els actius no disminueixen el rendiment i, per tant, no hi ha cap problema en fer-los en la preparació. Però encara més important, si bé és cert que els estiraments passius poden comportar una disminució del rendiment muscular, cal tenir present que això es detecta en atletes d'alt nivell fent proves de màxima exigència. És altament improbable que un ballador, fins i tot en una competició, arribi a percebre aquesta disminució i comportar-li cap limitació. Per tant, malgrat en la preparació té més sentit fer els estiraments actius, no heu de tenir cap por de fer els passius si sentiu que us van bé i us milloren zones tenses o sobrecarregades. Tot i que, tal com acabem de dir, podríem fer també els estiraments passius, ara us ensenyarem a fer els estàtics actius en tensió activa. Es diuen així, doncs són estiraments sense moviment, en què hi ha contracció muscular i el múscul que es contrau és el mateix que volem activar. Per tant, aquest tipus d'exercici provoca una contracció i estirament a la vegada del múscul que volem treballar. Tot i que podríem activar moltes més zones, pensem que els músculs més importants a treballar són el quàdriceps, els isquiotibials i el tríceps sural. Anem a veure'ls un a un.
Recordeu que els estiraments els hem de realitzar després de fer el ball progressiu. Com a idea general, l'exercici tindrà dues fases. Primer, estirem el múscul. Després, contraiem el múscul mentre seguim estirant. Atenent que genera molta pressió en el propi múscul i això compromet l'arribada de sang, l'estirament s'ha de mantenir només 4 segons. En aquest tipus d'estirament és molt important adoptar la posició adequada de les articulacions per aconseguir els efectes desitjats. Anem-ho a veure per cadascun dels 3 estiraments que us proposem. Posició inicial, cames una mica separades, pas endarrere del quàdriceps que volem activar, panxa amagada, baixem, esquena endarrere, mantenint la panxa amagada, i 1, 2, 3, 4. Ara l'altra cama, pas endarrere del quàdriceps, amaguem panxa, baixem, esquena endarrere i mantenint la panxa ben amagada. 1, 2, 3, 4. Ara activarem els 2 isquios a la vegada. Posició inicial, cames una mica separades i flexionades. Flexionarem l'esquena des dels malucs cap endavant. Accentuarem la corba de l'esquena i deixarem caure els braços cap endavant. 1, 2, 3 i 4. Posició inicial, cames una mica separades, pas enrere del tríceps que volem activar, taló a terra, avancem l'altre genoll cap endavant i deixem caure les extremitats superiors. 1, 2, 3, 4. Ara ho farem amb l'altra cama. Pas enrere del tríceps que volem activar, taló endarrere, avancem l'altre genoll cap endavant i deixem caure les extremitats. 1, 2, 3, 4. Bé, aquests són els principals estiraments activadors per preparar-nos pel ball i que, si es fan correctament, no tenen cap risc ni disminuiran el nostre rendiment. És més, ja us hem dit que els estiraments passius, que estan més indicats per la recuperació, també els podeu fer tranquil·lament en l'escalfament si trobeu que us són útils, tal com molts ja feu habitualment. Malgrat la mala fama que algú els dona, no tingueu cap mania en fer-los. Si voleu conèixer aquests estiraments, ja sigui per aplicar-los a la recuperació o abans de ballar, us els expliquem en el següent vídeo.